Bon dia. Primer de tot donar les gràcies al Col·legi d'Educadors i Educadores Socials de Catalunya per cedir-nos l'espai per fer aquesta roda de premsa i donem inici a la roda de premsa que convoquem la secció sindical del Centre d'Acollida Estels i la coordinadora d'Intervenció Social de Catalunya de la CNT, el motiu de la convocatòria de vaga indefinida al Centre d'Acollida Estels. M'acompanyen la Paula Jiménez, en representació del comitè de vaga, i el Genís Ferrero, secretari d'acció sindical de la CNT. Jo soc la Lola Ruezo, delegada sindical del Centre d'Acollida Estels. La coordinadora d'Intervenció Social de Catalunya i la secció sindical del Centre d'Acollida Estels de la CNT convoquem vaga indefinida al Centre d'Acollida Estels, que pertany a l'empresa, a l'associació Asteroide B612. Convoquem vaga indefinida al Centre d'Acollida Estels, situat al Masnou, i comença avui, dimarts 2 d'abril del 2024, i afectarà a la totalitat de la jornada laboral de tots els torns de les treballadores. El Centre d'Acollida Estels pertany a l'associació Asteroide B612 de la Fundació Concepció Juventeny, la qual té un altre centre d'acollida a Badalona, La Vida, i un centre residencial d'acció educativa a Gualba, al Mas. Un centre d'acollida és un recurs residencial per a infants de 0 a 18 anys en risc social, que han de viure en aquest espai durant un temps determinat per tal d'avaluar un espai segur on puguin anar a viure. L'entitat rep uns diners per part de la Generalitat que ha de gestionar per vetllar que aquests infants tinguin un bon acompanyament durant la seva estada en aquest centre. La secció sindical al Centre d'Acollida Estels es va crear farà un parell d'anys aproximadament, i durant aquest període de temps hem tingut molt poques reunions amb l'entitat, ja que se'ns ha negat el reconeixement com a secció sindical, arribant a donar-se la situació que hem hagut d'interposar una demanda per tal de ser reconegudes com a tal. A data d'avui, les dinàmiques de reconeixement de la secció sindical segueixen sent força escasses, i les reunions esdevingudes durant aquest període de 2 anys han estat en un to realment poc conciliador per part de l'entitat. Sempre han tingut algun interès ocult a l'hora de reunir-se amb nosaltres i sempre ens han donat llargues. A part d'això, les demandes en aquestes trobades no han estat escoltades i, com veurem més endavant, fins i tot vulneren el marc legislatiu sobre el qual s'emparen aquestes demandes. Per això, en molts casos, el que estem sol·licitant és el compliment per part de l'entitat del marc legal que ha emparat tant drets d'infants com de treballadores. Les treballadores estem en una situació de precarietat laboral, és un sector bastant precaritzat i altament feminitzat, i l'entitat segueix incomplint sistemàticament els nostres drets, i això ens situa en una situació bastant límita a nivell tant psicològic com físic a l'hora d'atendre els infants. Com a professionals que vetllem pel benestar dels infants, no podem continuar sent víctimes i còmplices d'aquesta situació de vulneració de drets, i hem decidit posar-nos en una situació de mobilitzacions molt elevada, com és una vaga indefinida. Arran de les problemàtiques que fa anys que les treballadores hem detectat i la ignorància i negativa de reunir-nos amb l'equip directiu de l'entitat, ens hem vist obligades a convocar una vaga indefinida. La vaga indefinida se'ns presenta com l'únic mecanisme que tenim com a treballadores perquè l'empresa s'assegui amb nosaltres a negociar unes demandes i un compliment d'aquestes amb un compromís legal i legítim. Després d'una primera mediació que vam tenir fa menys d'una setmana, l'entitat segueix sense aportar solucions, segueix donant-nos llargues a les nostres demandes i no ha volgut fer millores que siguin una millora real de les condicions de les treballadores i els infants. Per aquest motiu, avui comencem la vaga indefinida. Els serveis mínims decretats per Departament de Treball són del 85% en els torns diürns i un 100% en els torns nocturns. El sector d'intervenció i acció social es troba altament precaritzat, invisibilitzat i amb un conveni col·lectiu congelat des del 2018. Les treballadores del Centre d'Acollida Estels hem posat sobre la taula i hem donat visibilitat a moltes de les problemàtiques que es donen en la majoria de recursos residencials de tota Catalunya, i esperem que aquesta lluita faci despertar el sector i comenci les mobilitzacions i els canvis que tant necessitem, tant treballadores com els infants i les persones que tenem en aquests recursos. Ara dono pas al meu company Genís. Jo parlaré
com a membre de CNT, soc secretari d'Acció Sindical. Bueno, nosaltres com a sindicat volem destacar que, com van dir les companyes, es tracta d'un sector feminitzat, altament feminitzat, que es dedica bàsicament a tot aquell sector de cures, no? Que, si recordarem, en l'època de la pandèmia es va estar ficant el focus en que eren tota una sèrie de sectors que eren totalment imprescindibles, que la societat no podia parar sense, o sigui, no podia estar sense aquests serveis, etc. Clar, això ràpidament les administracions se n'han oblidat, vull dir, durant unes setmanes o uns mesos molt concrets durant la pandèmia es va ficar un focus molt important al respecte, però sembla que com a societat ens oblidem, no? Sovint de que hi ha tota una sèrie de desigualtats en aquest model de societat que tenim, tant a nivell d'infància com en altres nivells, que acaben recaent en treball precari i a més feminitzat, no? Molt sovint. Clar, això no és casual, és com està organitzada la societat, i nosaltres pensem que això ha de tenir un canvi urgent. Aquest canvi urgent ha de passar perquè les pròpies treballadores d'aquests serveis s'empoderin, agafin consciència de la necessitat de plantar cara a aquestes desigualtats, perquè no oblidem que són sectors que, si bé com en el sector de l'acció social estan molts d'aquests centres, o bueno, tots aquests centres estan subvencionats per la Generalitat, al final hi ha tota una sèrie d'entitats que hi ha una sèrie de persones que s'estan lucrant a nivell particular amb aquesta situació mentre es perpetua una situació de precarització. Pensem que la dinàmica habitual en aquest tipus de centres és que hi ha una rotació del personal. Ja vam fer aquí precisament en aquest col·legi fa aproximadament un any una presentació d'una enquesta del sindicat sobre aquestes qüestions. Hi ha una altíssima rotabilitat de llocs de treball precisament per aquesta precarietat, no? Llavors, nosaltres pensem que l'empresa té en compte això, l'associació Asteroide i la Fundació Concepció Joveteny, amb la idea de que, que si hi ha gent que no li agraden aquestes condicions, per dir-ho així ràpid i clar, que ja marxaran, que és el que està passant a tot el sector. Per tant, nosaltres pensem que hi ha d'haver-hi un canvi de model sindical que realment acompanyi i porti recursos a aquestes treballadores i treballadors que decideixen plantar cara i donar un cop de volant a aquesta situació. Pensem que és fonamental. Per això pensem que en un conveni congelat des de fa més de 6 anys, on a Profeina s'han actualitzat salaris durant l'any passat i que sabem que hi ha moltes empreses que no estan encara aplicant-los correctament, no obstant, segueixen perpetuant-se tota la resta de males condicions que venien arrossegant des d'un conveni tan precari. Davant d'això hi ha dues opcions, és esperar-se a que arribi una reforma legislativa en algun moment o esperar-se que determinats sindicats que han negociat aquest conveni es posin d'acord amb una patronal que no té cap interès en cedir. I al mig estan les treballadores i nosaltres pensem que cal posar recursos. Per això donem tot el suport a aquesta vaga. Pensem que, com han dit les companyes, ha de servir no només per solucionar aquest problema en aquest centre de treball, sinó que ha de servir també perquè sigui un exemple d'organització, de lluita i de possibilitats a llarg termini d'un canvi de model sindical en tot el sector, en el qual CNT volem ser part. I per tant nosaltres des d'avui podem anunciar que activarem la caixa de resistència confederal que tenim en el sindicat i donarem suport econòmic a les vaguistes perquè puguin fer front a aquesta lluita duri que duri. Des d'aquí com a sindicat simplement donar tot el nostre recolzament també no només material sinó de recursos militants, d'idees i de suport i bàsicament que pensem que aquest conflicte també, el fet que hàgim aconseguit que els serveis mínims ja no siguin del 100%, encara que siguin molt elevats, que qualsevol altre sector estaríem considerant que són totalment abusius, pensem que un 85% ens dona marge per poder fer real el dret a vaga i que sense deixar de lluitar perquè a la llarga aquests serveis mínims puguin ser més elevats, més baixos encara, i que permetin més gent fer vaga. Pensem que ens dona prou marge com perquè fem palès el dret a vaga
i que a més tingui una efectivitat real i que en aquest camí doncs, acompanyarem a les treballadores. Pensem que tota la CNT està amb elles i que estem molt orgullosos de tot el camí que han fet fins ara i que estem segurs que tot això traurà fruits importants. Vale. I ara que han exposat una mica el context, doncs passem a exposar les demandes que tenim, que aquestes poden semblar bastant bàsiques, però que realment veureu que bàsicament defensa la legalitat i la dignitat tant de treball com de vida. El primer és el calendari laboral. El calendari anual laboral s'ha d'entregar a inici d'any amb un 100% de les hores plasmades en aquest. Trobem que l'any passat es va entregar al març i aquest any al febrer, i que en aquest hi ha una borsa d'hores que es deixa penjant que les treballadores deuen a l'empresa i que poden oscil·lar entre 25 i 160. Això representa que és il·legal, tornem a dir, no? Llavors, sobre aquesta demanda, l'empresa també ha fet una alternativa que ens va desconcertar una mica, perquè el que ells proposaven com a solució era llavors fer una conversió del contracte i passar de ser un contracte fix a jornada completa a un contracte fix a discontinu o a temps parcial. Llavors, això ja denota que no només hi ha una manca de voluntat per part de l'empresa per abordar aquesta problemàtica, sinó que a més hi ha una intenció de precaritzar encara més la situació del personal del centre. La segona demanda és sobre les ràtios dels vetlladors. Segons la llei també hi ha un mínim d'educadores per nens, no? Hi ha una educadora cada 5 infants quan és l'edat superior als 3 anys i una cada 3 infants quan l'edat oscil·la entre els 0 i els 3 anys. Actualment tampoc s'està complint i això està provocant que en el centre trobem grups amb un nombre molt elevat d'infants, amb els quals també tenim perfils amb necessitats especials, amb problemes de conducta, i tot i això ser una constant en el temps, l'empresa tampoc està portant cap mena de solució. El que ells al·leguen és que hi ha una figura extra que representa, que pot ajudar a complir aquesta ràtio, però segueix sent mentida perquè aquestes persones també tenen tasques extres, per tant no poden assumir cap mena de reforç. El que fan és estar en visita amb les famílies Llavors, la demanda bàsicament és incrementar la plantilla per complir les ràtios, incorporar un vetllador que pugui donar l'atenció que necessiten aquests nens amb les necessitats especials, que nosaltres no podem assumir, i una creació de borsa de contractació amb participació sindical. Després tenim també les millores en seguretat i salut laboral. Trobem que el sistema de ventilació de la casa no està adaptat per les altes temperatures que vam tenir l'any passat i que es preveuen per aquest estiu. Després de la mediació amb l'entitat van dir que estem a l'espera de si un tècnic pot arribar a temps per fer aquesta adaptació aquest any, però que si no arriba doncs es farà l'any següent, tot i haver-ho previst l'any anterior. Una altra proposta és l'habitació de la calma, que bàsicament és adaptar un espai de la casa per poder reconduir les situacions de brot sense haver d'arribar a les contencions físiques. Per falta d'infraestructura de la casa hi ha situacions molt desagradables que ja no afecten només als infants implicats, sinó a la resta d'infants de la casa que també han d'estar presents en aquests moments. I lligat amb això també demanem que la proposta de protocol de l'empresa contempla les contencions físiques, el qual provoca conseqüències tant físiques com psicològiques als infants i a les educadores i bàsicament també demanem en resum la ventilació adaptada, la creació d'aquesta habitació de la calma per prevenir aquestes situacions i la retirada d'aquest protocol que deia abans. Nosaltres proposem pactar un nou amb la secció sindical per poder intervenir d'una manera més pedagògica i no tan perillosa. Entre això també volem pactar altres mesures també de seguretat i d'emergència i d'evacuació, una mica tot això en conjunt. Pel que fa als aspectes socials, també per diversos motius l'absentisme laboral justificat és bastant elevant en aquest centre, en aquest tipus de feina en general, i resulta que les baixes o no es cobreixen o es cobreixen de forma inadequada amb les persones que estan de retorns, recol·locant el personal de la casa, que si ja recordem que estaven fora de ràtio encara fa estar més sota la ràtio, o amb companyes que han d'allargar la seva jornada laboral per tal que els infants no es quedin sols.
Això al final està provocant una sobrecàrrega de feina molt gran per totes les educadores, moltes trucades fora de l'horari laboral, sense cap recompensa econòmica i, per tant, infringir la llei de desconnexió digital, no? D'haver d'estar atentes al telèfon. I la situació amb l'empresa torna a ser que, tot i haver estat durant 2023 treballant constantment en fora de ràtio, l'empresa segueix al·legant que això no és veritat i ens nega la situació. Per tant, demanem una cobertura que sigui efectiva i real i un increment de recursos per part de l'empresa. Al 5è punt tenim les nòmines i la transparència econòmica. L'empresa acostuma a enviar les nòmines amb un mes de retard i tampoc estan adequadament desglossades perquè totes les treballadores puguin entendre què és el que estan rebent. A part, demanem la transparència econòmica perquè nosaltres com a educadores ens fa dissenyar una programació amb un pressupost que sigui coherent i després s'aprova o es deneguen, però tampoc donen cap mena d'explicació sobre quin és el criteri que s'ha seguit. Per tant, demanem l'entrega puntual i desglossada de les nòmines i transparència econòmica per tal de facilitar la feina de les educadores a l'hora de programar activitats i que aquestes estiguin ajustades a la realitat del pressupost, no, del qual disposa cada infant. I per últim, drets sindicals. Així com des de l'entitat, com han explicat anteriorment, no s'està reconeixent aquest dret, no s'escolta ni es dona la importància que té el sindicat dins d'aquesta entitat i no es fa cap mena de voluntat, no, per arribar a acords o per escoltar una mica i fer una mica de mediació amb les treballadores. Per tant, també exigim una mica de reconeixement dels drets d'informació, d'audiència i negociació col·lectiva de la secció sindical. I a més, també demanem la figura de la delegada de prevenció. I això seria tot. En resum, demanem unes condicions de treball dignes per poder exercir la nostra feina en seguretat tant pels infants com per les educadores. Recordant que els infants són el motiu principal pel qual ens estem mobilitzant a dia d'avui i que són la raó de les nostres demandes i és primordial per nosaltres poder assegurar que tenen una estància digna en aquest centre d'acollida. Volem seguir amb aquesta lluita fins a assegurar que aquests drets es compleixen i no es vulneren. Deixem clar que estem en una vaga indefinida. I avui comencem serveis mínims, comencem mobilitzacions i volem fer visible que el sector de l'acció social és capaç de mobilitzar-se i millorar les condicions d'aquells que ho cuiden i que ho fan amb dignitat. I això és tot. Sí, i us esperem a les properes mobilitzacions que tenim convocades al llarg d'aquesta setmana i la que ve. Demà comencem al Masnou amb uns piquets informatius a l'estació del Masnou. Divendres a l'Ajuntament del Masnou també ens trobareu. Diumenge ens anem cap a Gualba, a fer una concentració a la plaça de l'Ajuntament. I dimarts ens anem al davant de Gaia a veure si ens escolten, perquè al final ho fem, aquesta vaga és per nosaltres, però sobretot pels infants, com comentava la Paula. Així que us convidem a les mobilitzacions. Si teniu preguntes. Em podríeu repetir el punt de nòmines? Perquè m'he quedat sense connexió en un segon i... Les nòmines bàsicament és que... Aquestes no són entregades de forma puntual ni desglossades per part de recursos humans. Tenen un llenguatge encriptat. Si són entregades potser molt més de retard. Fins i tot tenim una treballadora que des del novembre que no rep cap nòmina, tot i que l'has demanat insistentment. A nivell salarial no feu cap demanda? No, ens limitem a fer demandes de compliment de la legalitat i de millora de recursos pels infants. No tenim ni plus de nocturnitat ni cap mena d'esto, però ens centrem bàsicament això amb els mínims ara mateix, que creiem que ja no es compleixen les coses. Perquè el que volem és poder atendre els infants amb qualitat i vetllem pel seu benestar, cosa que ara mateix no estem fent, perquè no tenim els recursos i l'entitat no es preocupa realment per la situació d'aquests infants. Cal entendre que el problema clau de com distribueix o sigui, l'empresa el que està fent és un ús fraudulent de la distribució irregular de la jornada. D'acord? Això ho hem parlat amb l'empresa des de fa un any i no aconseguim arribar a cap solució. Què vull dir amb això? La distribució regular de la jornada el que permet és que al llarg de l'any fins un 10% de la jornada anual l'empresa pugui anar fent canvis. Doncs avui no entres a aquesta hora perquè tinc una situació sobrevinguda, etc. Però no et puc fer això en més d'un 10%. Què està fent l'empresa? El que està fent és em guardo el 10%, en alguns casos fins i tot hem detectat que més, d'aquesta jornada anual
i tu comences l'any amb un calendari que no té repercutit el 100% d'aquesta jornada anual en el teu calendari individual. Què implica això? Que al llarg de l'any tu mantens una borsa d'hores que controla l'empresa, sobre la que tu com a treballadora no tens cap control, com a sindicat tampoc, i ningú té cap control a part de la direcció. Fins a casos bastant sorprenents o bastant vergonyosos, per dir-ho clarament, de persones que han arribat a tenir... Persones que han arribat a tenir situacions de baixes de llarga durada durant un any i aquesta borsa d'hores no s'ha reduït proporcionalment al temps que han estat de baixa, de manera que quan han començat l'any següent han acabat devent hores a l'empresa i l'empresa el que fa és els hi descompta, o les han de treballar. Que això és un ús fraudulent i això està provocant també problemes de conciliació, manca de personal. Tot això que no té un efecte directe a nivell de salari, però té un efecte de sobrecàrregues de feina, que si li complementes amb el fet de que hi ha moments en què les ràtios no s'estan complint d'una forma continuada i estructural, entenem des del sindicat, el que ens està passant és que les companyes estan una dinàmica que el que dèiem a nivell de sector, que s'acaben sobrecarregant de feina i moltes vegades acaben havent de marxar. I el problema és que és un problema sectorial, no és un problema només d'empresa. Però no és perquè no hi hagin recursos, és que no ho volen fer d'una altra manera perquè d'aquesta manera s'estalvien contractar més personal. Però és que ho sabem en aquesta empresa, ho sabem en altres associacions i comencem a pensar que és una consigna que té la patronal. I per tant s'ha de començar a trencar aquesta inèrcia en algun moment i pensem que ho aconseguiran. Quan parleu de ràtios sobrepassades, a quina quantitat més o menys us referiu? Bueno, jo crec que tenim de tot. Sí. A infants, per exemple, de 0 a 3 anys, han arribat a estar 2 persones amb 12 infants. De 0 a 3 anys. Sí. Parlem de nens que necessiten estar molt en braços, que ploren molt. Que havia dit 1 a 3, no? Sí, exacte. Entra algú de l'equip de serveis, en alguns casos, a fer les funcions d'educadora. Vull dir, es donen situacions bastant... En el grup com més adolescents també trobem un cas que és un grup bastant gran, amb molts nens, i també necessitats especials amb problemes de conducta. Vull dir que, a més d'estar fora de ràtio, tenim casos que són encara que necessiten una més atenció. No teniu cap vetllador? No. Cap. I quants infants són en total? Al centre? A la casa? Uns 30. Tenim uns 30 i 4 d'ells tenen possible diagnòstic de TEA. I no tenim cap recurs especial per ells. Ni una educadora més, ni un vetllador, ni ningú especialitzat. Ni cap educadora especialitzada per acompanyar-los. Dificulta molt l'atenció tant a aquest infant com al grup, així com donar-li una atenció de qualitat és impossible. Hi ha tota la càrrega a sobre que rebem nosaltres com a treballadores a veure la precarietat i la baixa qualitat que estem donant com a professionals. Dimarts que ve anem a la Dgaia i els demanarem una reunió també perquè pensem que tot això és conseqüència també de com està organitzat el sector social al final. Però en aquest sentit, fins ara no heu contactat amb drets socials, Dgaia, o inspecció inclús de treball? Heu fet denúncies? Sí. Inspeccions han fet denúncies i ens han donat raó en altres matèries l'any passat que eren molt urgents, de situacions d'agressions en el centre i tema de mancances de prevenció, i ens han donat la raó. De fet, la majoria de denúncies que s'han posat a nivell de sector en l'últim any com a CNT, totes ens han donat la raó i hi ha una tendència general de la inspecció, perquè hem parlat amb ells, de mirar-se la qüestió dels riscos psicosocials, perquè és una qüestió totalment oblidada en el sector i, com tots els sectors d'atenció a persones, és primordial. Però això no comporta mai, entenc, una multa a l'empresa o sí, però les multes... O una possible retirada del servei, no? De moment encara no. De moment no. Hem d'explicar a la Dgaia exactament què està passant i per què hi ha aquesta situació de vaga. Això s'ha comunicat per escrit, se va comunicar a la Dgaia la convocatòria fa 10 dies i de moment no hem rebut resposta. Per això volem fer una concentració i demanar una reunió més formal per acabar de parlar. Sí que ens hem reunit a nivell de sector amb el Departament de Treball l'any passat, a finals de l'any passat, i
parlar una mica de la situació en general, i eren coneixedors, per això també el tema dels serveis mínims hem aconseguit que ja no siguin del 100%, vull dir que s'està fent una feina des de fa temps a nivell del sector, com coneixeu, i el que passa que hi ha conseqüències concretes en els llocs de treball que ja són incompliments de normes, vull dir, la DGAI et pot pressupostar una partida en els plecs de condicions a l'hora d'adjudicar unes licitacions, però la gestió no deixa de ser responsabilitat de les persones que estan al càrrec de les associacions, i quan els sindicats se'ls ha intentat durant aquests 2 últims anys incidir en aquestes qüestions per evitar que hi hagi un problema i que es faci una bola, la solució no ha sigut mai intentar arribar a solucions, sinó menys tenir a les companyes. Vull dir que són l'actiu més gran que tenen al final com a treballadores. Abans comentàveu el fet de la calor i de com no s'ha ajustat també el sistema de la casa, que l'any passat ja ho va detectar, i no sé si hi ha més altres elements. Aquest, per exemple, és un de clar que, per exemple, que al final els que reben el servei, la canalla, els nens, tot això, ho deuen notar-hi. No sé si hi ha altres elements també finalistes que ells també us diuen ostres, es nota aquesta situació vostra d'alguna manera, o que vosaltres noteu que en el servei a la part final de fer aquesta feina, la part que rep el servei també ho nota, és a dir, que és una cosa que també els afecta directament. El tema de la ventilació, sí. No, dic, més enllà de la ventilació, dic, aquest és més únic, però no sé si hi ha altres elements que dieu, mira, no és només nosaltres les nostres condicions, sinó que les seves també estan sent afectades per la nostra situació. El tema de la ventilació n'és un, entenc, no sé si hi ha més també que digues, que ells ho noten. Vols dir els usuaris, els infants? Sí, bueno, la ventilació és un tema molt, molt evident, hem tingut molts problemes a nivell de salut, fins i tot amb els infants, que han estat malalts arran de les altes temperatures. I a part tenim, entraríem en les mesures de seguretat, portes, finestres, terres, la infraestructura així com de la casa, especialment portes i finestres, no estan adaptades al que seria el mobiliari d'un infant, no? Parlem que hi ha vidres, finestres i portes que no es tanquen, barres de ferro, tots aquests elements han estat un perill en certs moments pels infants, per tant és evident que calen unes millores de les mesures de seguretat, com són que les portes i finestres tanquin, que no hi hagi elements perillosos per ells i per nosaltres. També en tema mobilitat, per exemple, fins ara també teníem 2 cotxes i una furgoneta, estem parlant de 30 infants en una casa, llavors també s'han vist com molt limitades algunes activitats, sortides, que això també, si no hi havia un vehicle per poder encabir els nens, doncs es quedaven fent una activitat diferent potser a la que es podia haver planejat. En això en teoria sí que tenim resposta, en teoria sí que ha d'arribar una furgoneta, però està dit de paraula, llavors estem a l'espera. I quan plantegeu a l'empresa, sobretot el tema ràtios, que al final suposo que és el més evident o el més urgent, què respon? No té pressupost, no hi ha personal? Que estem en ràtio. Que esteu en ràtio, sí, segons ells sí. I segons ells, fins i tot, només hem estat fora de ràtio 2 dies de l'any passat. Llavors, hi ha una negació dels fets per part de l'empresa. És difícil voler trobar un acord quan negues a una situació. Teniu més o menys comptabilitzat quants dies heu pogut estar fora de ràtio? La majoria? Sí. Nosaltres inclús hem plantejat de dir, entenem que potser algunes d'aquestes demandes impliquen canvis que no poden ser demà mateix i que estem oberts a discutir inclús un calendari de com anar posant en pràctica tot això. Vull dir que voluntat de trobar una solució sempre n'hi ha hagut, però si et neguen la major, jo crec que el que estan intentant és a jugar al desgast i a veure qui aguanta més, però per això estan sindicades i tenen suport. No estan soles. Dieu que això, també volíeu elevar una mica, veure que si aquesta lluita vostra d'alguna manera també serveix perquè altres col·lectius del sector i altres treballadors d'altres equipaments també fan un pas endavant. No sé si heu parlat, heu tingut conversa durant aquest temps amb d'altres, si s'han explicat situacions molt similars, si us consta si hi ha altres equipaments que estan organitzant-se, no sé si tot això ho teniu al cap. Sí que tenim contacte amb altres centres, amb altres centres de treball i la situació és molt similar, no estan organitzades. Nosaltres a poc durant aquests 2 anys hem construït
una secció sindical forta i capaç de donar el pas i convocar la vaga indefinida, però realment el que rebem d'altres companyes d'altres centres és totalment suport i molta força i ens insten a que siguem exemple de lluita. Però realment la situació que es dona en el nostre centre de treball és extrapolable a tots els recursos perquè és un sector altament precaritzat i invisibilitzat, vull dir, la gent molta gent no es coneixerà que existeixen aquests tipus de treballs. No sé si per la concentració que fareu davant de la Dgaia, si serà al vostre centre o en aquesta concentració sí que cridareu a més companys i companyes d'altres recursos. La idea és convidar a tothom i mobilitzar el màxim possible perquè entenem això, no? Que és una lluita al final que l'hem convocat nosaltres, però és una lluita que pot afectar a tots els professionals del sector. I que realment fa com un any i pico, gairebé 2 anys, que el sector s'està mobilitzant molt, està fent moltes accions, vull dir que potser és el moment d'aprofitar. D'agafar mans. Jo no m'ha quedat gaire clar el tema de la bossa d'hores. Si podeu repetir una miqueta com funciona o quina és la demanda? Sí, bueno, és el que has explicat abans en Genís, no? Que al final, bueno, com que la planilla, el calendari anual, perdó, no apareix a les 100% d'hores, es deixa com aquesta borsa d'hores que tu li deus a l'empresa. Llavors, hi ha en alguns casos que arriben a 160 hores. I això ho fan perquè ells puguin posar aquestes hores quan ells et poden trucar i tu, bueno, clar, si li deus 160 hores a l'empresa quan inicia l'any, segurament diràs que sí, no? Perquè al final estàs devent hores. Llavors juguen amb aquesta diferència. Clar, les 1.701 hores que nosaltres hem de fer per contracte haurien d'estar dins d'aquest calendari a principis d'any. A 1 de gener hauríem de tenir totes aquestes hores plasmades per nosaltres tenir una seguretat laboral a part i poder conciliar amb la nostra vida personal. L'empresa juga amb aquesta borsa d'hores, no? Amb el 10%, no? La llei diu que tens un 10% d'hores que poden tenir una mobilitat dins del calendari anual. Això vol dir que t'han de notificar però ja han d'estar plasmades dins del calendari. Ells les tenen fora del calendari perquè així ho decideixen, perquè segons ells sempre han funcionat així. Llavors juguen amb això que implica que hi ha moltes baixes que no es poden cobrir perquè no estan contemplades, mala planificació anual del compliment de les ràtios. Seria com el principal problema que deriva en que després hi hagi molts més problemes i que no es pugui donar un bon servei. Llavors el que demanem és el compliment que estiguin les 1.701 hores dins del calendari. Tu després, si vols moure el 10%, estàs en el teu dret de fer-ho com a empresari, però notificant-ho a la treballadora amb 5 dies d'antelació. I ara no passa això, no? No només això, sinó que quan se li ha plantejat aquesta solució de fer-ho com hauria d'estar, la resposta de l'empresa ha sigut retallar contractes de jornada o passar gent a fixes discontinus, és a dir, precaritzar encara més les condicions de treball. Aquest és el talant de la direcció de l'associació Esteroide. Ens sembla inacceptable aquest tipus de respostes. Fa més evident la manca de voluntat de donar un servei adequat en el recurs, perquè el que assegurem amb tenir un calendari anual digne i com toca és assegurar que es pugui donar un bon servei. I ens proposen tot el contrari. Perquè al final d'any ens trobem que falten recursos, no hi ha prou educadores ni professionals per atendre els infants i al final d'any ens trobem que moltes educadores som les que l'empresa ens deu hores a nosaltres perquè hem fet moltes més de 1.701. L'any passat vam arribar a un cas de 180 hores. El que vol dir que l'any en feia 1.900. Estem veient que si tota la majoria de treballadores a final d'any els hi deus hores, hi ha una manca de personal. I els proposes encara retallar més el personal. No creiem que sigui la solució adequada. Ells al·leguen falta de pressupost? Perquè dic, ara la patronal està amb aquest mot que tot és perquè tenen uns pressupostos molt minsos, que el departament no està... Correcte. Tampoc ens han justificat econòmicament res.
No, si fossin transparents això es podria contrastar Exacte. fàcilment i veure-ho, però... I numèricament, diguéssim, és aquest 85%, a la pràctica què serà? És a dir, que és, respecte a la plantilla, qui deixarà, o sigui, quins professionals o quina part de la jornada com es deixarà de treballar? A la pràctica com quedarà això? Doncs es pot treure una persona per torn, més o menys. Sí. Serà. Per tot diu. Sí, al torn en teoria han d'haver-hi 7-8 educadores. Depèn del torn. Sí. És una educadora Llavors per torn. faltaria una. De l'equip educatiu és una educadora per torn. Hi ha el torn de matí, el torn de tarda i el torn de cap de setmana, i de l'equip de serveis és una professional de l'equip de serveis també. I quines condicions demaneu per desconvocar la vaga indefinida? O sigui, Quines línies? Si voleu dir-ho, també això és Bueno, estratègia vostra. Depèn de com vagin les negociacions, ens podem estar diferents escenaris. Preveieu que serà llarg. Esperem que no sigui molt llarg i que l'empresa vulgui seure's i negociar de veritat, sense condicions. Bueno, se'ns ha proposat una reunió dijous. Sí. Sí, tenim la propera reunió de mediació. L'hem proposat. Bueno, la vam proposar nosaltres per fer-la a principis d'aquesta setmana i ells ens van instar a reunir-nos el dijous. A tornar a fer la segona mediació. Tindrem notícies. Vam deixar molt clar que ens reuníem sense condicions perquè ells volien reunir-se en condicions i no. Nosaltres anem a negociar i a trobar solucions conjuntament. Si voleu comentar alguna cosa més. Està bé. Bueno, estem molt contentes de que tenir uns serveis mínims de... Sí, això també és una demanda del sector des de fa molt de temps, que no s'aconseguia, no? Al final no es podia fer efectiu el dret a vaga perquè... Correcte, hem aconseguit que algunes de les treballadores puguem realment exercir aquest dret i creiem que això també situa l'entitat, no, a l'empresa en una situació de... Bueno, si no se'ns faria molt més difícil poder arribar a un acord. I ara mateix tenim possibilitats i esperances. Perquè això depèn de que Treballo ho aprovi o per què abans no es podia i ara sí? Sí. Quin ha estat el... Bueno, el departament de Tenien un acord, comissions UGT i la patronal, d'establir serveis mínims del 100%. I a través de diverses peticions i reunions i tal, tant CNT com el síndic de greuges, amb plataformes, etc., s'ha aconseguit que Treball entengui que s'està negant el dret, al final es tracta d'un dret fonamental, el dret de vaga. És un dret constitucional del bloc de drets fonamentals, igual que els infants de tenir garantides una sèrie de drets, però llavors no pot un dret col·lisionar completament contra un altre. Per tant, han trobat l'encaix amb un problema estructural, que és que la gent ja està treballant en serveis mínims a nivell d'aquest sector. Aquest és el problema. Si la gent estigués treballant per sobre de ràtios, amb una certa tranquil·litat, sense aquest estrès, sense aquests burnouts que hi ha a tants centres de treball, sense totes aquestes sobrecàrregues mentals i d'estrès de feina, probablement es podria inclús establir uns serveis mínims per sota el 85%, però el problema és que estan pràcticament fregant la majoria de centres, no només aquest, sinó que es treballa sota mínims. Alguna pregunta més? Bé, doncs gràcies per venir. Ens aneu informant de com va avançant tot. Sí. A 2:15, a 2:15